Ok. Bon dia a tothom. Soc l'Albert Sierra de l'Agència Catalana de Patrimoni Cultural i estem també amb la Laia. Hola, que jo soc fotògrafa. I tots dos hem estat treballant un projecte sobre 3Ds que voldríem explicar-vos i que teníem previst d'explicar-vos presencialment, però que finalment, per motius que són de tots coneguts, haurà de ser online en aquesta jornada Explorem que estem preparant. Passem a la següent diapositiva. El projecte en el qual estem treballant és, ara per ara li diem Patrimoni Català en 3D. És un projecte de la meva institució, de l'Agència Catalana de Patrimoni Cultural, que el que pretén és promocionar l'ús del 3D en el sector del patrimoni. I ho fem perquè creiem que en aquests moments el crear 3D és molt més fàcil que fa, per exemple, un parell d'anys i que té moltes aplicacions tant per museus com per arquitectura com per arqueologia i ho fem a través de fer una galeria de models 3D provinents de molts museus catalans i fent, diguem, aquests 3D és el que fem és utilitzar aquests escanejos que farem en els diferents llocs perquè els museus coneguin la tecnologia. Ho fem bàsicament amb una tècnica que és la fotogrametria i com us deia, doncs, formant el sector i creant una sèrie d'estàndards per com han de ser fets aquests 3Ds perquè siguin útils i també col·laborant en el sector educatiu, per això avui estem amb vosaltres, perquè creiem que també té una aplicació directa en l'educació, en el món de l'educació, i publicant a internet aquests models que anirem fent. I després hi ha un últim punt, que és el foment de la creativitat, en el qual probablement l'any que ve, si tot va bé, farem acords amb diferents universitats i empreses o artistes perquè utilitzin aquests 3Ds per generar models nous. Següent diapositiva. Vale. Doncs de cara a com funciona la fotogrametria, és una tècnica que es basa en l'anàlisi geomètric d'imatges. Per tant, el que hem de fer és, primer s'han de capturar moltes fotografies des de diferents punts de vista de l'objecte. Un cop tenim aquestes imatges, es fa un processat que el que fa és analitzar les imatges i, com podeu veure aquí un petit onet, s'ubiquen en l'espai i a través d'això s'acaba reconstruint l'objecte en 3D. Un cop s'ha fet aquest procés és quan es poden realitzar les aplicacions necessàries, que en el nostre cas el que estem fent és publicar-ho. Estem fent servir una plataforma que seria com el YouTube del 3D, que es diu Sketchfab, i allà és on anem penjant tots els objectes i es poden categoritzar, es poden fer classificacions i és una manera de difondre i accedir als 3Ds. Es pot veure des del mòbil i permet directament l'ús en realitat augmentada o realitat virtual. I després, unes altres opcions és doncs, per imprimir un 3D i donar-li altres aplicacions. Aleshores, llavors, per fer en aquesta primera, diguem, etapa d'aquesta tècnica és la captura d'imatges, que és important perquè és la base sobre la qual després el programa reconstrueix, diguem, aquest 3D. Hi ha dues maneres de fer, diguem, en funció del tipus d'objecte que vulguem generar després en 3D. Si l'objecte té volum, el que, com veieu a la part esquerra, aquí hi ha dibuixades, diguéssim, les posicions de càmera des de les quals es fan les imatges. Què vol dir això? Doncs que hem d'anar girant al voltant de l'objecte fent una sèrie de fotografies, una cada X graus, o poden ser sèries de 8, de 16, de 32, és igual, en funció de l'objecte, tot al voltant, des de baix, des de davant, diguéssim, i des d'una mica més amunt. Com a mínim, en tres passades. Es poden fer moltes més, però en principi, amb tres passades de 8 fotografies tindríem suficient com per fer un model molt senzillet. En canvi, en els objectes plans, una portalada, un quadro o alguna cosa d'aquest tipus, en comptes de donar voltes a l'objecte, com és obvi, el que fem és anar fent com un pentinat, anem passant
una foto al costat de l'altra, algunes de més a prop i unes altres de més lluny, per tenir sempre la imatge de qualsevol punt de l'objecte en com a mínim tres fotografies. Aquest és un dels elements que són necessaris. Si podem passar a la següent, veurem, per exemple, que també hi ha objectes que responen molt bé a aquest tractament i n'hi ha d'altres que no. Per exemple, els objectes que són mates i tenen textura, com per exemple aquesta llàntia o qualsevol cosa de fang, de ceràmica, qualsevol escultura que sigui amb pedra o en marbre o coses d'aquest tipus, funcionen molt bé. En canvi, tot el que és vidre, metall, brillant o objectes que tenen molts reflexes, això el que fa és enganyar la càmera i no acaba de funcionar. És molt difícil de que aconseguim un 3D com Déu mana. Aleshores, de cara al processat que us estàvem dient, hi ha diverses fases a través de... Bueno, s'ha de passar... El primer que fem un cop s'han ubicat les imatges és que es creen una sèrie de punts que s'anomenen núvol de punts i que és com la primera... Bueno, el primer... Després aquests punts es triangulen entre ells de manera que aconseguim una malla que ens dona la informació geomètrica de l'objecte. Després es construeix el sòlid i finalment se li afegeix la textura fotogràfica que, com veieu, això és amb el MetaShape. Aquí teniu diferents fases del procés. I aquesta portalada, ara vista a l'SketchFab, és... I aquesta està feta amb el mòbil, per exemple. I que devien ser obert unes 50 fotos, no? Com a molt. Sí, això està fet amb un programa que veurem després. I això devien ser això, al voltant d'una cinquantena de fotografies fetes en un quart d'hora, més o menys. No vaig trigar més. I quina va ser... Com heu vist, en aquest cas és pla. Doncs simplement em vaig posar al costat al davant de la portalada i vaig fer una tira de fotografies amb el mòbil a l'alçada de la cintura i anava fent des de l'esquerra fins a la dreta doncs una passa, una passa, una foto, una passa, una foto, una passa, una foto. Amb això vaig fer doncs, 25 o 30 fotografies en aquesta passada. Després vaig fer un altre cop d'esquerra a dreta amb el mòbil a l'alçada de la vista. Un altre cop, una passa, mig metre o 80 centímetres, una altra foto, una altra... I després, amb el mòbil ben aixecat, el màxim que em donava el braç, un altre cop, una foto, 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 foto. Que, com us ha explicat la Laia, aquí veieu la malla amb tots els punts, el programa el que fa és reconèixer punts en diferents fotografies i a partir de trigonometria ubicar-los en l'espai. És a dir, si hi ha un punt que està més a davant o més a darrere, a partir de 3, 4, 5 fotografies que hi ha al voltant, és capaç d'identificar on estan per com estan col·locades les fotografies, perquè, clar, pot ubicar on hi ha hagut la càmera. Llavors, a mesura que va reconeixent aquests punts, crea aquest núvol de punts. I després, unint aquests punts, crea la malla i després enganxa, diguéssim, els trossos de les fotografies i genera aquest model 3D. Ok. Llavors, això ho podem aplicar a multitud d'objectes. Nosaltres ho fem per objectes de... Deixo aquest, perdó. Sí, no està bé. Per objectes de museu o de patrimoni, però en realitat en l'àmbit escolar es pot utilitzar per milions de coses diferents, ja ho veurem. En aquest cas, això és un petit camaleó del Museu Arqueològic de Tarragona, que és relativament fàcil de fer. Les coses que són petitetes, evidentment, són molt fàcils de fotografiar. I repetim, amb el mòbil es pot fer també. No és necessari una càmera molt, molt potent. Si anem endavant, a part dels objectes, com heu vist, també es pot fer arquitectura, portalades, una font, qualsevol element arquitectònic de la vostra població que considereu interessant i que es pugui treballar amb l'escola, és susceptible de ser generat en 3D. Una porta, no ho sé, una finestra, qualsevol. Natura, aquí hi ha un trosset d'un petit bosc o una plantació, però
Es pot fer un cactus, es pot fer un arbre, es pot fer un tronc, milions de... una pedra, un tros de sorra, un tros de la platja. És un mètode de captació d'espais naturals molt, molt interessant. I crec que teníem, efectivament, i després hi ha, si remeneu una mica en la plataforma SketchUp, nosaltres, com us deia, l'utilitzem per patrimoni, però hi ha multitud de gent que estan captant models 3D de la realitat d'entorns total i absolutament diferents. De fet, el cultural és segurament dels més petits. Hi ha de videojocs, n'hi ha centenars de milers de models de personatges de videojocs o del que sigui. Però també hi ha gent que ho està fent servir, per exemple, amb anatomia, aquest, si toqueu el link, veureu com hi ha, per exemple, aquest cor humà que a més ha estat animat i que es veu com està bategant, però des de tots els punts de vista, és a dir, no és un vídeo, sinó que tu el pots mirar des de qualsevol lloc. Hi ha... Fa una mica d'angoni, eh? Vale. Hi ha altres possibilitats, com per exemple la biologia, la geografia, com us deia, o la geologia, veure o ser capaç de transmetre, doncs, això, unes determinades formacions geològiques. En geometria, per què no generar els models 3D de formes geomètriques, etc. Hi ha infinitat de possibilitats, sí. Aleshores, el que us volíem explicar una mica és que hi ha diferents graus de qualitat en aquesta tècnica i és el que ens sembla interessant. Nosaltres l'estem fent servir a alta qualitat i amb càmeres rèflex d'alta resolució i amb ordinadors molt potents, perquè el que ens interessa és generar un document que pugui servir per treballar després restauradors o fer qualsevol feina tècnica que requereix molta precisió. Però el bo d'aquesta tècnica és que també es pot adaptar a treballar amb telèfons mòbils, amb aplicacions de processat automàtic i una sèrie de factors que fan que sigui accessible en altres contextos que no tenen necessitat d'anar tan lluny. Aleshores, trobem que és molt interessant el poder graduar entre aquests diferents nivells de qualitat. Adaptant-ho més concretament al context que ens imaginem que és el vostre, la captació de fotos es pot fer amb qualsevol mòbil, no, amb els d'avui dia ja gairebé tots es fan fotos de prou qualitat, o amb càmeres de fotos que no és necessari que siguin això, les millors. De cara al processat, hi ha de dos tipus, es pot fer directament al mòbil o amb l'ordinador, i les publicacions que trobem que són més adients són fer servir la plataforma SketchUp, que ja us hem ensenyat, i després el Mobile History Map, que ara us explicarem més endavant. De cara al processat, dir-vos que hi ha de dos tipus, com si diguéssim, l'automàtic, que és que introdueixes les fotos al programari i directament ja surt a l'objecte 3D, o bé un de manual que permet aprendre tot el procés de un cop tenim les fotos alineades, com generem la textura aquesta que vèiem abans i com intervenim tot aquest procés. Per lo general, les aplicacions que es fan per mòbil fan el processat automàtic i no deixen intervenir, i els que són per ordinador de sobretaula sí que ens deixa, bueno, sobretaula portàtil, perdó, sí que ens deixen oferir, o sigui, sí que ens ofereixen les dues opcions, tant manual com automàtic. Ok, llavors, nosaltres les vegades que hem preparat alguna sessió amb professors o els tallers que volíem fer però que també han quedat cancel·lats des de la caiguda del mobile, ens han cancel·lat un parell de possibilitats, però bueno, l'any passat ja vam fer alguna cosa en Tarragona amb professors que va funcionar molt bé. I llavors, en l'entorn educatiu, el que creiem que té molt interès, com us deia abans la Laia, és aquesta possibilitat d'utilitzar telèfons i una aplicació mòbil, perquè ens estalvia, diguem, la necessitat de tenir un ordinador potent per processar aquests models. Nosaltres hem treballat pràcticament sempre amb la de l'esquerra, amb la d'Apple, aquesta aplicació que es diu Ternio, que funciona tant amb iPhones com en tablets, com en iPads, que et permet un màxim de 70 fotografies
i que el processat és automàtic perquè no el fa directament en el telèfon, sinó que el que fa és enviar-lo a uns servidors que estan segurament a Califòrnia i que llavors és relativament ràpid, al cap d'un quart d'hora d'haver fet les fotografies et retorna el model 3D fet, i la veritat és que la qualitat és força bona. Per exemple, aquella portalada que heu vist està feta amb aquesta aplicació. Val 4 euros en aquests moments, però en el cas de que algú estigués interessat, amb ells tenim un principi d'acord en què si fem alguna aplicació educativa podríem arribar a aconseguir codis de gratuïtat per utilitzar. Això sí, com us deia, és només per plataforma Apple. Estan preparant una aplicació per ordinador, amb la qual cosa també es resoldria això, però de moment només és per Apple. En Android hem provat totes les aplicacions que hi ha i no ens n'agrada cap, per dir-vos la veritat. La que està més bé és aquesta, que es diu Scan 3D, que val, en principi és gratuïta, però és gratuïta sense deixar-te exportar el 3D, amb la qual cosa, diguem, té poca gràcia. Tens 3 dies gratis i després et comencen a cobrar 6 euros al mes, o crec que una cosa similar a això. Clar, aquest model a mi no m'acaba de convèncer, perquè això de donar... És a dir, sí que pots aprofitar els 3 dies gratis, però qualsevol cosa que vagi més enllà d'això has d'anar pagant, i en canvi l'altre és molt transparent, són 4 euros i punt, i ja està. A partir d'aquí, si diguem, deixem les aplicacions mòbils i anem a buscar ordinador, hi ha dos programes d'ordinador que són gratuïts i que ens permeten fer el processat també. L'únic que requereixen uns ordinadors amb una certa potència. L'ideal és que tinguin una targeta gràfica Nvidia, però si no és així, també funcionen, com a mínim el Zephyr 3D sí que funciona, tot i que el temps de processat és molt llarg, pot durar fins i tot hores. En qualsevol cas, si vosaltres feu les fotografies amb qualsevol mòbil o amb qualsevol càmera, de forma gratuïta, baixant-vos un d'aquests dos programes, el Zephyr 3D o el Meshroom, podeu processar models 3D sense cap problema. De fet, el Meshroom és una iniciativa de software lliure que cada cop està funcionant més bé i que si funciona en el vostre ordinador, doncs podeu treure-li molt rendiment, i el Zephyr no està limitada. I el Zephyr 3D, la versió gratuïta, té un màxim de 50 fotografies, que per a una aplicació escolar és perfectament suficient. Mm. Molt bé. Llavors, a banda de la captura d'imatges per generar models 3D, hi ha una altra possibilitat que nosaltres creiem que és molt interessant, i és la d'utilitzar els models 3D que ja estan fets i que es poden reutilitzar. A la plataforma SketchUp n'hi ha centenars de milers que estan amb codi de amb llicències Creative Commons o fins i tot en domini públic. Això vol dir que es poden utilitzar sense requeriments de copyright ni res. El pots baixar i modificar-lo. Llavors ja imagino que alguns de vosaltres ja utilitzareu alguns d'aquests programes d'edició 3D gratuïts que hi ha a internet. Els més coneguts poden ser SketchUp o Tinkercad o el 3DTint, per exemple. Però nosaltres hem utilitzat, per exemple, per aquest model que teniu en pantalla, Mesh Mixer, que és molt senzill d'utilitzar. És d'Autodesk, que és una eina gratuïta, tot i ser d'una empresa comercial. I la veritat és que ens agrada molt perquè és molt fàcil d'utilitzar, i, per exemple, en aquest cas, simplement en 2 minuts vaig agafar el model 3D d'aquesta llàntia romana que hi ha a la part de sota, i amb una eina que es diu Pinch, que és estirar, simplement he anat estirant punts del model per diguem, deformar-lo. Clar, això té unes possibilitats creatives tremendes, perquè després això tant ho pots tornar a modificar, és a dir, pots donar un model 3D a tots els alumnes i que cadascú faci una interpretació. Pot ser, aquí és una llàntia, però podria ser un cap, una cara. I per exemple, el School Fab és pràcticament una bola de pastelina en la qual tu pots anar apretant i estirant i pots generar moltes, moltes coses. És a dir, el 3D també ara és molt fàcil d'utilitzar,
no només captat des de la realitat, sinó de, des del 3D cap a la creació, també. I després, com us dèiem, hi ha la part de publicació en SketchFab, que, com ha dit abans la Laia, és literalment el YouTube dels 3Ds. Funciona tant a internet, busqueu SketchFab a Google, el trobareu, també funciona amb mòbils, via internet o via aplicació. Funciona exactament igual que YouTube. Cadascun d'aquests models 3D es pot fer un embed i col·locar-lo dintre de qualsevol web, amb un codi. Té un altre avantatge que és molt interessant, que és que també té sortida directa a realitat virtual. El mòbil, per exemple, consultant un model 3D, té el botonet de realitat virtual en el qual poses el mòbil horitzontal i amb unes ulleres de cartró, per exemple, pots veure el model en 3D davant teu. Té també sortida directa a l'aplicació per realitat augmentada, és a dir, pots col·locar aquest model a sobre de la taula virtualment, evidentment, o a sobre del terra on sigui. El visor és molt interessant, té moltes capes, com us ha ensenyat, per exemple, abans la Laia en la portalada. Pels que siguin més tecnològics, té una API en la qual tu pots xuclar aquests models i integrar-los dintre d'una altra aplicació. I la realitat és que amb models de patrimoni, en aquests moments hi ha més de 900 museus que l'estan fent servir i hi ha més de 100.000 models de la categoria de patrimoni o història que tenen. A sota teniu l'enllaç al nostre compte, el de Patrimoni GenCat, en el qual hi ha models molt diversos de patrimoni català. Vale. De cara a la publicació SketchFab, dir-vos que té una part interna per poder manipular els criteris amb els quals es veu la peça i que és molt senzill de fer servir. Hi ha una primera part que és ubicació de l'objecte, no? En quin lloc i amb quines coordenades, perquè després la gent pugui moure-ho i el punt de rotació sigui el correcte. Després es poden il·luminar, es pot jugar a il·luminar-lo amb diferents focus de llums o reconstruir escenes. Es pot canviar la imatge del fons i fer com paisatges. Vull dir que hi ha un joc entre la peça i com la presentem, que també és molt interessant. Després se li poden posar etiquetes, que ho veurem més endavant, i es pot afegir àudio i es poden afegir vídeos també. I en aquesta part d'aquí interna també és on podem definir els criteris de com volem que es vegin les ulleres aquestes de cartró que us comentava l'Albert, o amb diferents aspectes de la realitat virtual. De cara a què ens permet i què ens sembla interessant de SketchFab. Com veureu en aquests tres exemples, el primer d'ells és una audioguia amb diferents punts que ens va fent un recorregut per tot el model, perquè us hem ensenyat exemples d'objectes petits, però això es pot aplicar a l'espai, com al fragment que vulguem digitalitzar. Després es poden fer animacions, com el cas del cor, doncs, qualsevol cosa que us imagineu de peces que s'ajunten o explicacions, hi ha petites animacions que ens poden servir a nivell didàctic per explicar coses, i tant pot ser de models 3D com de textos que apareixen o mapes o el que sigui. I finalment és un exemple d'un recorregut igual que el de l'audioguia, però amb la incorporació d'un vídeo, que es pot això ajuntar fotos, vídeos i textos. Molt bé. I tornant una mica, diguem, a la col·laboració amb el sector educatiu, amb la gent del Mobile History Map, quan vam estar parlant, perquè els coneixem des de fa uns anys, els hi vam explicar i els hi vam ensenyar i van ser molt receptius des del primer moment a la incorporació dels 3Ds dintre del seu projecte. No sé si ho coneixeu, però Mobile History Map és una de les iniciatives de M-Schools en la qual, diguem, les escoles el que poden fer és crear una sèrie de continguts sobre el seu entorn i geolocalitzar-los en un mapa. Aquests continguts poden ser textos, fotografies, pot haver-hi també jocs de preguntes, etc. Pot haver-hi vídeos. I igual que hi ha vídeos, en aquests moments també hi pot haver 3D. Vol dir que, per exemple, per posar un exemple a l'atzar, doncs una escola podria estar... Bueno, de fet, hi havia una escola que volia fer això.
volia, estaven treballant un jaciment arqueològic del seu municipi i llavors van buscar en el museu que tenien a prop peces que vinguessin d'aquell jaciment. Llavors aquestes peces les escanejaven en 3D, les col·locaven aquí, les geolocalitzaven en aquesta ubicació geogràfica concreta del seu municipi. Aquesta és una de les possibilitats i que hi havia per tractar aquest 3D, és a dir, no només col·locar la fotografia de l'objecte, sinó l'objecte tridimensionalment, que el pots veure per tot arreu, amb anotacions, etc. Vale. Aleshores, pensant en el context educatiu i fent un anàlisi del nostre bagatge, trobem que els valors que té el 3D en l'educació són diversos, us els expliquem així per competències i després veiem una sèrie d'exemples. De primeres és poder ampliar i actualitzar els coneixements digitals que tinguem a les aules, ja que la fotografia és una tècnica que és accessible des de fa ben poc. Després, a través de la captura fotogràfica i la creació dels models 3D, s'entrena una comprensió geomètrica i espacial, que trobem que és una bona manera perquè és dinàmic i és un procés que ja ens guia a fer aquest aprenentatge. Després, és un procés que es pot fer una sola persona, però també el podem repartir entre els diferents alumnes. Llavors, això du a fer una planificació i una organització de les tasques, que trobem que pot ser molt aprofitable. I com deia l'Albert abans, no és només la creació de models 3D, sinó també el procés d'edició i la manipulació dels ja existents. I entendre que això, que Sketch fa por a altres llocs, hi ha una sèrie de continguts potencials que són interessants i saber-nos moure i valorar-los i fer-los servir. I seguint en aquesta línia, hi ha tota la part d'un cop tenim el 3D, de fer un procés de recerca i de documentació per tal d'utilitzar el 3D com a una eina per relacionar diferents continguts multimèdia. I que això, podem tenir un 3D, pot ser l'inici d'anar a buscar informació a bases de dades de museus o anar a buscar gravacions que tinguem o fer una sèrie de continguts, que és com anar tirant de fils que ens van ajudant a aprendre. I després el valor que deia també l'Albert, de geolocalitzar peces que estan en un lloc, pues, anar reconstruint històries o fer servir el Mobile History Maps i fer el valor aquest de que el 3D no és només el treball en 3D, sinó tot el que siguem capaces d'afegir-li. I després, a la part de baix, tenim una sèrie d'enllaços, perquè Sketchfab, com dèiem, és el youtuber dels 3D, però també és una font, bueno, hi ha blogs, hi ha com moltíssima informació, la gent comparteix els processos i aquests exemples que hi ha aquí són relacionats amb l'educació, que trobem que són interessants i que us poden servir per anar pensant maneres de fer. Molt bé, doncs aquí tenim l'última diapositiva, que si haguéssim estat presencialment, doncs hauríem obert un debat, perquè nosaltres veiem la digitalització en 3D des del punt de vista, diguem, de l'organització que la promou i que la genera, però ens falta el vostre costat, és a dir, un cop vosaltres teniu aquests models a la mà o teniu aquest coneixement o aquest petit taller que podríem fer per ensenyar-vos com es fa, o aquesta demostració, com creieu vosaltres que us pot ser útil en el vostre dia a dia, en la classe o en l'ensenyament? Tenint en compte que, evidentment, la digitalització a les aules no és igualitària, vull dir, hi ha situacions molt desiguals, però sí que creiem que, com us dèiem abans, la possibilitat de fer-la amb mòbils ens dona unes possibilitats d'adaptació a moltes situacions diferents i que creiem que en principi, si no qualsevol escola, gairebé qualsevol escola ha de tenir una manera d'afrontar aquesta tecnologia. I llavors, això són preguntes que us voldríem fer. Com fer servir aquests models a classe? Com generar models de relació entre el museu i l'escola a partir d'aquesta captació del 3D que pot ser d'un objecte del museu? O com generar models en què l'escola estigui analitzant el seu territori, no? I dintre dels projectes que vosaltres tingueu en curs en el sector de l'educació,
on veieu que això es pot integrar. I, per exemple, si haguéssim de fer tutorials sobre com funciona la fotogrametria, com afrontar un escaneig 3D de forma fàcil, quin seria el mitjà, el format pel qual us seria més fàcil integrar-ho dintre les vostres classes? Una guia en PDF, un vídeo tutorial penjat al YouTube, i també a nivell de recursos i de materials, què necessita l'escola per fer una cosa d'aquest tipus? Són preguntes que us voldríem fer, i que si algú de vosaltres està interessat en experimentar una miqueta, sisplau, poseu-vos en contacte amb nosaltres. Aquí sota teniu el meu mail, és asierra@gencat.cat. I ara aquests dies estem teletreballant i segurament no estarem uns quants dies més, però estem en, diguem, en obert. Vull dir que en principi qualsevol dubte o reflexió o proposta que vulgueu, estaríem disposats, perquè si no canvia res, en principi aquest any i l'any vinent, tant 2020 com 2021, ens agradaria molt fer alguns projectes amb escoles que tinguessin ganes d'afrontar això, i nosaltres tenim una certa capacitat de poder fer-vos, doncs, acompanyament amb aquest tipus de treball. Bueno, doncs jo crec que fins aquí la nostra aportació. I ara esperem que tots aquells que estigueu interessats en aquest tema, doncs, ens escriviu i ens puguem connectar d'alguna manera, o bé directament a nosaltres, o si no a través del Departament d'Educació, l'àrea de Cultura Digital, que és qui ha promogut la nostra participació. Podeu també contactar amb ells tenen el nostre contacte i podem establir tots els acords o projectes que siguem capaços de generar. Pues això és tot, no? Molt bé. Cuídense.